Aquest dimecres s'ha iniciat a Roses el segon cribatge massiu en PCR d'automostra nasal que té per objectiu tallar cadenes de contagi de la Covid-19 entre persones asimptomàtiques del municipi. L'acció s'ha programat un cop transcorregudes 2 setmanes des del primer cribatge, que va permetre recollir 1.298 mostres i detectar 23 positius. La participació a primera hora d'aquesta primera jornada ha estat més baixa en comparació amb el primer cribatge de principis de mes, i si aquesta no augmenta serà difícil arribar a les 1.300 mostres recollides. Em comenten que en una horeta han passat una cinquantena de persones, això és menys que l'altra vegada, però sí que és cert que potser la gent, sapient que pot venir avui al matí i també demà dijous a la tarda, poder també ha intentat moure-se d'una altra manera els horaris. Aquest segon cribatge es torna a realitzar al Teatre Municipal, però amb el circuit a la inversa. L'entrada és per la porta de la Sala dels Miralls i la sortida per l'entrada principal de l'equipament. Poden participar-hi totes aquelles persones d'entre 16 i 60 anys que no hagin passat la Covid en els darrers 3 mesos i que no tinguin la pauta de vacunació completa. Per tal que el mostreig sigui el més fiable possible, és molt important que hi participin les mateixes persones que ho van fer en el primer. Si ho tornem a fer és perquè l'estudi el que demana és que aquella gent que ja va passar fa 15 dies torni a passar per ara, perquè hem de comprovar en 15 dies quina ha sigut si hi ha hagut continuïtat amb la contaminació vírica en aquestes persones. I per tant, sense l'ajuda d'aquella gent que ara fa 15 dies que va venir, si no torna a venir ara, doncs aquest estudi ens quedaria en no res. Com és habitual, aquests cribatges massius es duen a terme en 2 dies per tal de facilitar al màxim la participació de la població. Aquest dimecres l'horari per fer-se l'automostra ha estat de 9 del matí a 1 del migdia i demà dijous serà de 1 del migdia a 7 de la tarda.